Hi havia una vegada uns nens i nenes de l'escola Montserrat que estaven jugant al pati. De sobte, van veure una porta amagada que no havien vist mai. Van obrir la porta i van trobar una capsa brillant, però plena de pols, que els va cridar l'atenció. Es van apropar a poc i van veure que tenia una pila de botons. Per què no van servir aquests botons? Van començar a tocar-los tots i de sobte va aparèixer una girafa. Es van espantar una mica, però tornaren a tocar els botons. I aparegué una vaca. No fem cap botó. Tornaren a tocar i aparegué una tortuga. Qui sou vosaltres? Una girafa, una vaca i una tortuga. Què feu aquí? Ens hem perdut. Ens hem perdut. No us preocupeu, us ajudarem a tornar a casa. 1, 2, 3! Esteu mai, estem a punt! A continuació, pregunten als animals on vivien. Comencen a preguntar a la girafa. Com és casa teva, girafa? La meva casa n'hi ha arbres amb fulles. Camino una miqueta més perquè m'agraden molt les fulles. Quins animals viuen amb tu? Visc a la meva casa de girafes, goril·les, panteres, elefants, hipopòtams, un cocodril i un lleó que me fa una mica. Tu vius a l'Àfrica. No t'amoïs, ja portarem a casa. Un cop allà es troben elefants, serps, zebres, goril·les, lleons i més girafes. Com t'has perdut? Amb una màquina teletransportadora. Estàs bé? Sí, els exploradors m'han ajudat. Ja has arribat, estic molt content. Trobàvem a faltar. Existeix un regne molt antic que existia abans que cap país, molt abans que l'home hagués après que hi ha una llei no escrita que ens regeix. No gaire lluny d'allà on vivim hi ha un món apassionant per descobrir. La vida allà només depèn dels rius, de l'aigua, de la pluja i dels instints. És brutal, bestial, és el regne animal. S'acomiaden i se'n tornen amb la màquina teletransportadora per anar a buscar la família de la vaca. Allà on vius n'hi ha més vaques? Sí, moltes. Allà on vius hi ha més animals? Sí, un gall, una gallina, un porc, un granger i una grangera que ens cuiden i ens donen menjar. Ah, tu deus viure a una granja.
Doncs a Texas n'hi ha moltes granges. No t'anguinis, et portarem. Vinga, anem a Texas. Ningú el toca aquest. Hem d'entrar per dintre. Vinga, explorador. Millor no té que hi gorro ara. Un cop a la granja troben més vaques, porcs, pollets, ànecs, conills i cavalls. T'has perdut amb una màquina teletransportadora. Estàs bé? Sí, els exploradors m'han ajudat. Ja s'ha arribat, estic molt content. Et trobàvem a faltar. You can tell the world you never was my girl. You can burn my clothes up when I'm gone. You can tell your friends just what a fool I've been and laugh and joke about me on the phone. You can tell my arms go back into the farm. You can tell my feet to hit the floor. Or you can tell my lips to tell my fingertips they won't be reaching out for you no more. Don't tell my heart, my achy breaky heart, I just don't think he'd understand. And if you tell my heart, my achy breaky heart, he might blow up and kill this man. Els exploradors li pregunten a la tortuga on viu i la tortuga no se'n recorda bé del lloc on pot trobar la seva família i els seus amics exploradors li pregunten: Allà on vius, a l'aigua és dolça o salada? Salada. Allà on vius hi ha només tortugues? Hi ha diferents animals. Quins animals? Els peixos pallassos, els taurons, els pops, els delfins, els peixos pallassos i... Hi ha persones allà on vius com nosaltres? A vegades tenen disfresses molt estranyes. Ah, tu deus viure a Austràlia. A la gran barrera de corall. No et preocupis, et portarem. Els ajudaré a tornar a casa. En una màquina teletransportadora. Estàs bé? Els exploradors m'han ajudat. Ja has arribat, estic molt content. Et trobàvem a faltar. De color blau, molt a cua, un peix de color blau, molt a cua dins del mar. Un peix de color blau, molt a cua, un peix de color blau, molt a cua dins del mar. Blerup, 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 que neda per sota l'aigua. Blerup, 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 que va pel fons del mar. Blerup, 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 blerup,
que neda per sota l'aigua. Blerup, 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 que va pel fons del mar. Els exploradors s'acomiaden i amb la màquina teletransportadora tornen cap a Malgrat, però abans queden per trobar-se amb els seus amics animals cada any per fer una gran festa. Titanic, come on.